Avui explorem el subsòl de la ciutat de Barcelona introduint-nos en refugis antiaeris de la Guerra Civil com aquest i també ens hi hem ficat a les clavegueres. Us ho expliquem aquí, en directe. Ara no veurem ni rates ni brutícia, però continuem enfonsant-nos, en aquest cas, a 7 metres de profunditat. El Xesco Tàpies ha tornat a baixar al subsòl de Barcelona, però en aquest cas per visitar un lloc on, Xesco, hi van, salvar la vida moltes persones, oi? És així? És això que dius, Maripau. Nosaltres ara el que farem és baixar a un dels refugis antiaeris que es van fer a Barcelona durant la Guerra Civil i on s'hi va amagar quan era petit el Manel Bax, que de fet era veí d'aquest immoble del carrer Mallorca i que ara tot just ens l'ensenya. Som-hi? D'acord, anem a mirar-ho. Darrere una porteta dels baixos de l'edifici s'hi amaga una escala de 37 graons que condueixen a unes galeries subterrànies construïdes a 7 metres de profunditat. Són gairebé 300 metres de passadissos comunicats entre si, dels quals encara se'n poden endevinar les boques exteriors que donaven al carrer per on la gent accedia al refugi quan s'acostaven els bombardejos. Aquests avions, els Heinkel, que eren l'ensenya de la Legió Còndor, com posen aquest suplement del diari, doncs eren una mica els causants del terror que hi havia per tots aquests bombardejos aeris a ciutats com Barcelona i Tarragona, i que de fet van ser els motivants de la construcció d'aquests passadissos subterranis. Quan arribaven aquests avions a la ciutat, què passava llavors? Normalment, abans que arribessin, si tenien temps, avisaven, tocaven les sirenes, i llavors la gent estava previnguda i baixava al refugi, o es quedava a casa, cadascú feia el que volia, no? A casa meva, doncs clar, la meva mare, als últims temps, el meu pare estava al front, perquè va marxar el 38, va marxar cap al front de l'Ebro. Llavors la meva mare agafava el meu germà en braços, a mi de la mà, una manta, una miqueta d'aigua, una miqueta de menjar i cap a baix al refugi. Que no hi havia temps, ens amagava sota el llit i amb un coixí al cap esperar que toqués la sirena que els avions ja tornaven a marxar. Tant podies estar aquí dintre mitja hora com podies estar de vegades 3 hores. I tu estaves aquí dintre el refugi. El que passa que la canalla, clar, a la nostra edat, mira, pels passadissos jugaves i d'allò, la gent gran ja estava més conscienciada, no? Conscienciada de lo que estava passant i de més, estaven sentats en uns banquets que hi havia de fusta arrambats a la paret i esperar que toquessin la sirena per tornar a sortir cap a casa, a la superfície. Doncs aquest refugi, després d'haver resistit als bombardejos de la Guerra Civil, s'enfronta a un nou repte. És el traçat de l'AVE, del tren d'alta velocitat. Recordem, com deien, que aquest refugi està a 7 metres de profunditat. I res, a pocs metres d'aquí, a escassos 3 metres, hi ha de passar la tuneladora que faci aquesta línia blava que veuen, que és la línia que ha de passar pel carrer Mallorca del tren d'alta velocitat. El seu patiment, doncs, quin és, Manel? Nosaltres el que tenim el temor és, de més, de que la tuneladora, que passarà molt a prop de la finca, estarà com a mínim a 3 metres de les parets. Això vol dir que la part del refugi també la tocaran. Això han d'haver-hi vibracions, han d'haver-hi d'allò. I com que no hi ha ningú que tingui constància de que aquest refugi existeixi, perquè amb els planells que us estem ensenyant i de més no hi consten, llavors nosaltres el temor és això. El que volem és que vingui algú, ens ho miri, ens digui si pot haver-hi perill o no, i que ens faci algun paper, diguéssim, la conformitat, conforme l'edifici està en bones condicions per poder fer aquesta obra. Els veïns esperen una resposta que els asseguri la conservació d'aquest refugi on descansen les parets mestres de l'edifici. Passen 24 minuts de les 8 del vespre i els ensenyem la càmera ubicada a Boí-Taüll, on hi tenim 25 graus de temperatura. Doncs disfrutin del cap de setmana, que, com ens deia en Francesc Mauri, serà bo i assolellat, i si volen poden anar a Castellterçol a veure com corren, com llisquen aquests slots, aquests cotxes en miniatura, que fins i tot han de parar per posar benzina en una reproducció del que és el circuit de Catalunya. Això a Castellterçol. A Sils, la cuina de les àvies, la cuina dels nostres avantpassats. Que bona. I també els hem ensenyat una tècnica que ens rejuveneix, no només l'alimentació, també l'exercici físic, sigui quin sigui, és bo per tenir una bona salut. Què més? Doncs hem estat a les artèries de la ciutat de Barcelona. Bon cap de setmana. Fins dilluns.